Esparreguera viu amb entusiasme la seva fira de productors artesanals apassionats per Esparreguera aquest dissabte 13 de setembre del 2014 al carrer dels Arbres i les places de la Pagesia i Ajuntament. Malgrat que els visitem a l'hora de dinar, continua la fira amb ganes, amb un taller de recuperació de seients de boja i un taller de vitralls a càrrec de l'Escola Municipal d'Arts Plàstiques d'Esparreguera a la plaça de Pagesia. Fira de productors artesanals apassionats per Esparreguera, aquí i en directe. Jo molt intensa, la primera setmana que tenim. Com es diu aquesta meravella de cuina, oi, eh? Sí, la quinta generació. Quinta generació, caram. Sí, està filmant. I què, com va la fira d'avui d'artesania? Ja vindrà més gent, oi? Sí, fa bo i la gent surt, que acaba també. I com fa sol, doncs, també anima, si fa bon dia, s'anima la gent a sortir al carrer. Artesans d'Esparreguera, com estan? Com va la fira avui? Bé, no? Encara no s'ha acabat el dia. No s'ha acabat, espera que ja vindran. El dia ha començat bé i esperem que segueixi millor. Que tenen acceptació aquestes cuines de carbó made in... Home, i tant que sí. No? El preu que està la llum i el gas, el carbó encara és assequible, però no ho dic gaire fort que no... És que pujarà, noi? Hola, noi. Esteu fent un pollastre? Clar, noi. Aquesta és la mare de la criatura, oi? Que és el mateix que aquest amb altres complements. Bueno, és igual. Els complements són aquests. Es poden acoplar aquí. Si fora d'estant volen trobar-vos, aquí tenen que trucar. A veure, explica'ns. El C50 48 59 31. Ok, i aquí trobaran... I trobaran la pàgina web, que és ollaferroviariaalcalà.com. Artesanies Martínez Alcalà. Des de 1980, al peu del canó. Sí, i això està desenrotllat, estudiat, patentat aquí a Esparreguera. Caram, Diguem que és un producte típic d'Esparreguera. Doncs mira, pot arribar a ser el buc insígnia del comerç esparregueria, eh? Vinga, que em vengueu forces i que tot vagi força bé. Vinga, ànims. He de mirar la cama? Per genètica. Bueno, aquí tenim el pare de la criatura. A veure, explica'ns, en aquesta parada de la Fira d'Artesans d'Esparreguera, què tenim aquí? A veure, explica'ns. Bé, doncs aquí tenim tota la verdura que ens han deixat els de Calçant, de l'era de Calçant. Tenim tot el producte de temporada, la mostra tendra, el tomàquet xoriguer, el de pera, les patates, les cebes, tomàquet d'amanir, pebrots, prunes, pomes, ametlles i alls. Tot això és de temporada. Això és el que ens han deixat els de Calçant. I a més, tenim l'oli aquest d'oliva verge extra arbequina, que és de la Terra Alta, que el venem des de fa 6 mesos. I el podeu trobar també a la botiga de la Carme de les Mates, al carrer Montserrat. I bé, i també uns llibrets que ens va cedir un senyor gentilment que s'ho fa ell mateix. Aquest, per exemple, és com treballar el tema de l'hort. Hi ha diferents números, diferents temes, herbes remeieres. És uns llibrets molt interessants, així que semblen el calendari del pagès. També tenim algun producte així biològic. I bé, hi ha molta il·lusió per vendre aquí a la Fira d'Artesania. O sigui que a més de productes artesans i ecològics de primera qualitat, també feu una funció difusora amb aquests llibrets, perquè amb aquell que diu hágase lo usted mismo, no? Com ser un verdader pagès ecologista. Interessa que la gent es pugui fer coses a casa, per exemple. Aquest parla de fer un hort, està molt bé, vull dir, hi ha moltes explicacions, aquí amb dibuixos, és en un estil així com bastant com del segle XIX i tal, doncs... Amb un cert romanticisme, vaja. Sí, és
en un plan bastant vuitcentista, no? I aquells que vulguin agafar productes, comprar, adquirir productes d'aquests fora del dia de la Fira de l'Artesania, on se tenen que adreçar? Això han d'anar el dissabte de matí, a davant del restaurant de Cal Sant, es munta una parada on tenen els de Cal Sant tenen la seva producte d'horta, de l'aire de Cal Sant, i l'oli ens el poden comprar nosaltres allà a la botiga, o si ens trobem podem parlar i tenim oli de 5 litres, oli de, ara s'ha acabat, també en tenim garrafes de 2, tenim aquests packs, que ja hem dit abans que és un oli molt bo d'oliva arbequina. Bueno, doncs gràcies per atendre'ns, una abraçada i que tot vagi bé a la Fira d'Artesans d'Esparreguera i a continuar endavant sempre. A vosaltres. Però tenen que fer un monument. A los caídos, ¿no?